Thank you.
Moltes gràcies de veritat per haver vingut i per haver escollit ser aquí de les moltes coses que podríeu estar fent avui. Hi ha vist moltes cares conegudes quan baixava per l'escala, cares que sé a quin nom corresponen i cares de gent que he vist molts cops en teatres i que no sé com es diuen. Però a tots ells i a tots vosaltres, gràcies. Crec que és una de les coses més màgiques que té aquest món. La gent que anem coneixent i la gent amb la que ens anem trobant i la gent amb la que anem compartint coses, moments, perquè de vegades pot ser un moment molt petit, un moment molt breu, però cada cop dalt d'un escenari o al voltant d'un escenari o girant al voltant d'un projecte artístic, aquell moment petit, aquell moment breu, aquella petita estona compartida amb algú es pot transformar en alguna cosa forta, sòlida, intensa, que es manté per sempre, fins i tot amb gent amb qui després no et truques, no et parles molt habitualment, però d'alguna manera es crea un vincle. I hi ha una cançó del musical Nine que per mi, tot i que parla d'altres coses, em fa pensar en això, en aquests moments especials que cada vegada podem tenir amb algú i que queden allà per sempre.
llarg, eh? Sí. Jo ara ja estic tranquil, perquè m'he tret de sobre aquesta, que era la que em preocupava. Sí. Ja està, ja està, ja ho he viscut. Vaig fent aquestes cançons i sentint-les i ens ha passat amb el Sergi Cuenca aquests mesos que hem estat fent repertori, provant i quedant, i anàvem veient els partits del Barça al mateix temps i sopàvem, tot com barrejat, amb una manca de capacitat de separar la feina de la relació personal absoluta, o sigui, desastre total. I totes aquestes cançons et porten coses, i en moltes d'elles i veig les coses que penso que voldria viure, que no he viscut, i en moltes d'elles també recordo, evidentment, les coses a les que estan relacionades, els moments als que pertanyen de la meva vida, els anys que tenia quan cantava aquestes coses, com em sentia, com m'estimava, si poc, si mort, totes aquestes coses. I me n'adono, quan faig com aquest viatge, que sóc molt dolent amb els finals, molt, molt dolent. Amb els finals, amb els comiats, sóc el típic que el dia de l'última funció d'una companyia, quan s'acaba la funció desapareixo per potes i no m'acomiado de ningú perquè ho passo fatal i no vaig a la festa, i tinc un problema molt greu amb les separacions, amb els finals, amb els trencaments, ho porto fatal. I sí, no ho sé fer, no ho sé acomiadar, quan penso que algú no el veuré durant temps, no ho gestiono bé. De vegades una de les coses bones que té aquesta feina és que és terapèutica, una mica. I si esculls material de bons autors i cançons amb les que connectes i la gent amb qui treballes t'ajuda a entendre-les, doncs de vegades t'ajuden. I penso que un senyor que sap escriure molt bé i que va fer una peça molt dura que parla sobre l'amor, sens dubte, però sobre el trencament, és el Jason Robert Brown, que va fer un musical que es diu Das 5 Years, aquests 5 anys, que és de les poques coses que he fet cantant en els darrers anys, i és una peça tremenda, molt dura. Sembla increïble que algú faci una cosa així. I m'he trobat amb ella dos cops a la meva vida ja, quan la vam estrenar amb la Pilar Capellades, fent el personatge femení, quan la vam reprendre fa 2 anys amb la Julie Atherton, i ara de cop torno a cantar aquesta cançó, i cada vegada que la cantes entens una cosa diferent perquè estàs en un moment de la teva vida diferent. Bueno, a veure com l'entenc avui. De fet, l'última vegada que la vaig cantar estava en aquest mateix escenari, jo estava aquí, al costat d'aquest mateix tamboret, i allà hi era ella.
I jo li deia al Sergi, especialment el dia que ens eliminaven de la Champions i aquestes coses, en trobarem alguna de bon rotllo? En trobarem alguna que tingui alguna mica de... No, ell em deia, home, de petum podem fer alguna cosa, però no. No. Sí, som a... no era el cas. I en vam trobar una, de fet, ens la veu fer trobar gent que ens veu escriure enviant idees pel concert, que és una cançó que havíem fet alguna vegada, l'havíem fet a la ràdio, i no la recordàvem especialment, però veu ser molts els que ens la veu demanar. I vam dir amb el Sergi, provem-la, i a veure, no, alegre tampoc és, perquè també li passa no sé què, i diu goodbye, i tot això, però semblava una mica que el tempo era com que, va, és dels Vigís, ens quedarà així una mica alegre. I vam anar a parar amb aquesta cançó, hem fet moltes lletres durant aquests anys. Jo he fet lletres amb diverses i he tingut molt bons companys amb els que he fet lletres. El David Pintor, amb qui vam fer de manera bastant... No, aquest la va fer sol de manera bastant especial, però vam fer moltes lletres junts. Després, el Josep Galindo, la Pilar Capellades. Però amb qui he fet més lletres a la meva vida i que és una de les persones amb més talent que he conegut mai a la vida. Per moltes coses. És amb el Joan Vázquez, i d'ell són moltes les adaptacions que estem fent avui. De vegades, quan t'arriben aquests encàrrecs i has d'adaptar, depèn de quina cançó, al català o al castellà, de vegades l'encàrrec és enverinat. I és un encàrrec que té mala solució. Quan ens van demanar que féssim la traducció al castellà de Saturday Night Fever, vam veure que era un d'aquests encàrrecs enverinats. Però com que amb el Dancing Queen de Mamma Mia ens n'havíem sortit prou bé, vam dir... Som-hi. I vaig estar a punt de fer-la en anglès, però vaig pensar, no, els pobres de Madrid ho van fer amb aquesta lletra que vam fer nosaltres i jo avui passaré pel mateix lloc. O sigui que immortality, immortalidad.
al costat dels músics i... Bé, no sé, és que havia de llegir la lletra que no sabia on posar-me i clar... He aconseguit aprendre'm gairebé totes les lletres de memòria. I és... Algú li fa il·lusió tenir la lletra d'Immortality. Primera part, quasi totes. Ja, no està. I no en tinc amagades ni res. Volia teleprompter, tipus Streisand, però és impossible. Rotllo Streisand, canto la primera cançó i ja, res més. Això, que intentava ser alegre. Bueno, he mogut així com el peu una mica, amb el tamboret. És tan poc el meu rotllo, això. Sin decir adiós. Sí, hi ha un musical fantàstic, fantàstic, meravellós, que possiblement és dels desastres de públic més grans que hi ha hagut a Barcelona de mai. Que és un espectacle que es va estrenar el 2004 al BTM, allò que durant un temps tots hem fet l'esforç de dir-li teatre. Gent... Va. I que ho hem aconseguit, de vegades. Ho vam aconseguir. A Notre Dame de París l'omplíem, amb el Mamma Mia també, Colari Miserables, ja era més difícil. Doncs es va fer allà el 2004. I és la versió musical de la pel·lícula Bagdad Café. Una producció impressionant, moltíssims diners, van venir pràcticament tots els actors dels Estats Units, la companyia era impressionant, els músics eren impressionants, jo crec que no ho va veure ningú. Per explicar-vos que el dia de l'última funció, el director del musical, que era el mateix director que el de la pel·lícula, el senyor Percy Adlon, va decidir filmar la funció ell mateix. I durant la funció, és que durant la funció va sortir a l'escenari i anava fent primers planos dels actors i tot. Tota la funció, els actors feien les escenes i se'ls hi venia allà. És igual, és que estàvem sols veient la funció. Sols. La música era meravellosa, segueix sent meravellosa i... I en tenim un trosset, a què s'ho sembla.
Com alguns de vosaltres podeu imaginar, això d'aquí sempre és el meu lloc preferit d'un escenari. Sí. La culpa d'això, per tant, no és del director escènic, que sigui avorrit, és del cantant, que és dolent i li agrada sempre el mateix lloc a fer la cançó. I sí, no sé per què sempre m'agrada cantar com alguna cançó en aquesta cantonada. Sí, ja sé el quina ve ara. Her. Què dir de Her? Molt bonic. Una experiència fantàstica. Una feina meravellosa amb gent fantàstica en la que vam aprendre molt, tots. Va ser dur, va ser difícil, va ser molt complicat. I, bueno, no sé, suposo que vam treure alguna experiència positiva tots plegats. Molt dur, molt dur, molt, molt, molt. Però molt, molt, molt bonic. Volia cantar alguna cosa de Her, em venia de gust i aquest és un altre lloc de l'escenari que també m'agrada. Sí, tot el que sigui tenir com un lloc en el que repenjar-se, m'agrada. A la funció ara vindria quan es despullen. L'Èlia Delgado és qui ha estat signant la cançó en llengua de signes. Ja, no? Sí, sí. Va, arribem al final de la primera part amb una cançó de Stephen Schwartz. Stephen Schwartz és el compositor de Wicked, com a musical més recent, però fa molt temps que fa coses. La de Wicked ens agradava, el del vol no era factible, pintar-se de verd tampoc. I com que estem en la cosa aquesta directament a la vena, doncs acabarem el primer acte amb una cançó que es diu Middle Arc, però que per nosaltres avui serà L'ocell daurat. Thank you.
Yeah.
Ah!
Se lo dije que era buena idea dejarme salir. No estaba convencido, pero así él descansa un rato. Y a partir de aquí seguimos en castellano, ¿eh? Yo en catalán solo sé esta que acabamos de hacer y ninguna más. Bueno, me la sé en la PAO también, pues, pero la he hecho en catalán. Hace mucho tiempo que no estaba en un escenario en Barcelona. Mucho tiempo. De hecho, desde el año 2004, ¿os acordaréis del Fórum de las Culturas? ¿Quién se acuerda del Fórum de las Culturas? Desde entonces que no estaba actuando. Han sido años difíciles, tiempos muy duros. Pero hay algo que me dio esperanza. Cuando pensaba que ya no había nada que pudiera hacer, que no podía salvarme, vi que existen las segundas oportunidades. Existen. En las elecciones generales últimas que hubo en Madrid pensé, este país es buena gente. Han cogido al señor de los cirillos de plastilina y le han dado una segunda oportunidad. No. Y además, absoluta, para que haga lo que quiera y pueda demostrar que es eficiente, que genera confianza, todo. Pensé, yo también puedo tener una segunda oportunidad, ¿por qué no? Y aquí estoy esta noche, pero no hablemos de política, porque me pongo mala. Hablemos de amor. Sí, hablemos de amor porque de eso se trata, ¿verdad, Sergi? ¿En el pueblo sabéis de amor también? ¿Es de pueblo? ¿En serio? Sí. ¿Él estaba allí con la Patum y las cosas? Sí. Pero bien, que está muy bien. Y Dani necesitaba un pianista, y entonces un amigo común, que es Xavi Sabata, le dijo, yo tengo uno ahí en el pueblo que te va a salir súper bien. Y vino, y mira, bien, ¿no? Yo sufría. Porque pensaba, como me venga con la de las camisas de cuadros, me muero. Pero por suerte su mujer le vigila. Amor. No es cosa de broma el amor. No lo es. Mi madre me contaba esta historia cuando yo era todavía muy pequeño y no podía entenderla, pero sin duda dejó una marca en mi corazón. Thank you.
agua. Yo tenía cerveza. Yo lo que quiero es hacer musicales. He estado a punto varias veces, pero no acaba de llegar el momento. Muy poco, de las dos últimas experiencias que he tenido, hace nada. Creo que hay gente de Focus en la sala, creo que sí. No, a mí me llamó Amparo y me dijo, Dani, vamos a hacer Jerónimo Stilton. Habla con Hedvig. Es ideal para la bruja. No, en serio, fui, negociamos, me leí el guión, pero entonces el director, que es un chico muy sabio, dijo que yo era demasiado femenina para el personaje. Y finalmente no me lo dieron. Algo similar pero distinto me pasó con My Fair Lady, porque me cogieron de cover de Paloma San Basilio. Me lo sabía todo, todo, todo. Ensayamos, todo, pero hay gente de stage también. Han venido todos. ¿Le quieren? No sé, ¿le quieren? Hice el primer ensayo general y me dijeron, no vas a poder salir. Eres demasiado joven para el personaje. Contigo no funciona. Y así me quedé. Lo intenté mucho con La Bella y la Bestia. A mí es el que me gustaba, claro. Porque yo entiendo mucho de cambios. ¿Y quién mejor que yo para contar que la belleza está en el interior? Pero no hubo manera, ¿no? Y audicioné, incluso me apunté a la escuela de Dani. No hubo manera. ¿Qué no? Así que hoy... No reparas ni más.
insisto en que estos papeles están hechos para mí. Carácter, personalidad... ¡Mamma mía! Lo mismo que My Fair Lady. En Barcelona me cogieron de cover, que Nina llevaba 1.000 millones de funciones. Me dijeron, espérala en el camerino y ella llegará. Y yo me esperé en el camerino, sentada en un rincón, callada, sin decir nada. Y entonces entró la mujer de la limpieza y empezó como a arreglar cosas. Con el chándal, las chirucas, la tapada, y puso la cafetera, calentó agua, puso como una alfombra en el suelo. Y pensé, la cuidan, stage la cuida. Evidente, yo haría lo mismo. Lleva 20 años haciendo la misma función. Y cuando estaba todo preparado, se quita el saco y era ella. No, irreconocible. Yo me quedé muerta. Y es encantadora y la amas para siempre cuando trabajas con ella. Yo le decía, Nina, ¿pero por qué no me dejáis salir nunca? Haces función, por favor, ¿por qué no me dejáis salir nunca? Y ella me decía, ¡Mespilates! Y nunca llegué a tiempo. No tuve suficiente centro para hacer función. Yo le decía, pero si no se va a notar, Nina, si salgo un día, no se va a notar. Y nunca, no hubo manera. Esto ya lo he perdido. Pero hay otro que estoy seguro que algún día tiene que venir. Es el musical que se ha hecho más veces en Barcelona. Y cuando digo más veces no quiero decir más funciones. Quiero decir el musical que se ha estrenado más veces en Barcelona, que se ha producido más veces en Barcelona. Y es que el papel es para mí. Es que es para mí. Productores, cuando decidáis ir a por la cuarta, acordaros de mí. Si lo ha hecho Esther Bartomeu, si lo ha hecho Àngels Buñalons, si lo ha hecho Marta Rivera, yo también tengo que hacerlo. Vamos a encender la ciudad.
La próxima producción es mía. Me echan, nos queda una de estas. El que celebra 18 años. Imagínate. Dios. Esta canción la voy a cantar yo. Porque eres un poco cobarde para ciertas cosas todavía. Y como sé que él nunca se atrevería a cantarla, pues se la regalo. Thank you.
puedo más y ya no hay tiempo, habrá que pagar. ¿Cómo hago una canción con inspiración si mis cuerdas ya no suenan bien? La vida adversa mata mi puerta, es como ver el cielo arder. ¿Por qué la odio de esos que mira el tiro? Cosmètica, que m'agrada molt, però això sí que rejuveneix, sí, brutal. Han sigut molts anys, han sigut moltes coses i molts cops he aconseguit cantar aquesta cançó, ara ha sigut un d'ells, sentir una sensació que vaig sentir a la platea del Teatre Victòria fa molts anys. Del Teatre Victòria. Fa molts anys, quan vaig anar a veure per primera vegada, però no hi vaig anar, m'hi van portar el meu pare i la meva mare, a veure Maricel, i no ho sé, tot és culpa del senyor Bonzo, que estava allà, i la funció es va acabar i jo estava assegut a la platea i els meus pares em deien marxem, i jo estava allà agafat a la cadira i deia un moment més, i quan finalment vaig aixecar-me, jo vaig pensar, jo vull ser això, que no sabia el que era, i recordo que pensava, jo vull sentir-me com m'acabo de sentir ara tota la meva vida, no sé, sentir-me així, no sé com fos, i això és el que segueixo buscant, de fet, i seure en una platea i veure funcions segueix sent el que més m'agrada de les moltes coses que es poden fer en aquesta feina. Avui he tornat a sentir-me com veia Maricel cantant aquestes coses, estic content per això, i hem de fer canvis, però hem de fer coses noves, i d'això és del que us parlaré ara. Projecte nou. És una assignatura pendent enregistrar un disc. En tinc moltes ganes de fa molt de temps i per això necessito la col·laboració d'una persona i més gent, però especialment d'una. I demano que pugi a l'escenari Marc Sambola, si us plau.
que se sumaran al Vic i a l'Andreu. Jo volia gravar un disc, fa molts anys que tinc ganes d'enregistrar un disc, però tenia molt clar que el dia que ho fes no podia ser un disc cantant cançons de musicals, perquè això ho sentim al teatre, hi ha els discs anglesos i americans que ho fan molt bé, i em semblava que no tenia massa sentit treure un disc cantant aquestes cançons que esteu sentint ara en directe. I no acabava mai ni de decidir-me ni d'escollir quin era el material. I l'any passat vaig decidir, fes el que et digui el cor, fes el que tu tinguis ganes de cantar, agafa les cançons que tu creus que realment vols fer i no tinguis prejudicis. Jo estava donant-li voltes a aquestes coses i vaig anar a Madrid a veure un espectacle que es diu Le llaman Copla, de la companyia del Barney, que dirigeix conjuntament el Marc Sambola amb el Marc Vilavella, i em va agradar molt, molt, i em va agradar molt la feina que el Marc Sambola feia amb les peces d'aquell musical. I vaig pensar que una idea que jo tenia com a ti al darrere, però que no havia deixat arribar al davant i que no havia realitzat mai, era factible, que era possible, que si al Marc li venia de gust podíem intentar-ho i fer-ho. Llavors jo vaig enviar-li un Facebook al Marc i li, hola, em dic Daniel Anglès i m'agradaria parlar amb tu d'una cosa, i ell em va respondre que em coneixia. I vam quedar un dia per fer un cafè i ell em mirava amb aquella cara de quin musical em parlarà, què voldré fer. I jo li vaig dir, vull fer un disc, t'ho diré directe i vull veure quina cara poses. I a partir d'aquí veurem si podem seguir parlant o no. I vaig mirar els ulls i li vaig dir, vull gravar un disc de versions de cançons de la Rocío Jurado. I el Marc va fer aquesta cara que té ell de... I aleshores vam parlar una mica del tema i ha sigut un procés llarg que portem fent fa mesos. Vam estar primer amb el Marc sols treballant amb la guitarra, provant temes. Vam convidar després els músics que veieu ara a l'escenari per arranjar uns quants d'aquests temes i sentir-los ja com amb tota la feina de producció que el Marc estava fent. I d'això us volem ensenyar ara dues d'aquestes peces. És la primera vegada que fem una d'aquestes cançons així, davant de públic. Fem la primera i després ens diu a veure què us sembla.
Les lletres del que cantava aquesta senyora em semblen molt fortes i em connecten, i crec que diuen moltes coses. I penso que el personatge era tan gran que les cançons de vegades quedaven amagades darrere d'això. I és des de l'admiració absoluta que les redescobrim. Hem fet Senyora i ara en farem una que es diu Vibro. Que és el nom tècnic que té el moment exacte, la temperatura exacta en el que
el vapor o es transforma en aigua i el rocío, la rosada, es crea. Això es diu punto de rocío i així es dirà el disc. I ja estem, i hem arribat al final. Hem arribat al final i vaig a presentar-vos als músics que no us he presentat encara. Tenim a la meva esquerra a les germanes Pila, l'Esther i l'Edurne, el cello i el violí. Tenim el Carles Casanova a la guitarra. El Vic i l'Andreu ja els he presentat. Director musical, arranjador, psicòleg en procés d'assajos, pianista i tot, que és el Sergi Cuenca. Ara això que farem ara és un salt mortal una mica impossible, perquè saltar de Rocío Jurado a Sondheim en així, però com que de fet és una festa i ja sabíeu que veníeu a sentir i a veure el que jo necessitava fer, el que jo tenia ganes de fer, farem que funcioni. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit. Ha estat un plaer immens. Gràcies. Thank you.
No donaré noms, perquè si començo a donar noms a la gent aquí he d'agrair com han anat les coses de la vida, n'hauria de dir moltíssims, però tots els que hi sou sabeu. Quan en algun moment m'heu ajudat, m'heu renyat, m'heu ofert una feina, m'heu obert una porta, que sempre ho he entès com una oportunitat, fins i tot quan no he sabut demostrar-ho, com la meva reacció no ha estat de oh, que bé, però a dins sempre ho he viscut així. I quan veig que hi ha gent que decideix fer coses grans i que dona feines als altres i que són... Això que ara se'n diu emprenedors, però que són empresaris o tenen companyies i munten teatres i s'emmerden i permeten que la gent ens emmerdem amb ells, ho admiro, ho aprecio i a tots ells, els que us emmerdeu i feu coses i permeteu que els altres ens emmerdem amb vosaltres, us vull donar les gràcies perquè aquests 18 anys de feina no haguessin existit sense les vostres propostes i sense tenir-vos a vosaltres com a exemple i pensant que si vosaltres ho feu, doncs jo també podia o havia de fer-ho. I perquè heu portat a casa nostra coses que per mi són molt importants i que han sigut molt grans. Thank you.
aquesta, que o sigui, que era l'última, que era l'una i representa que és com una de les conegudes i acabàvem això amb Cuenca. Està buscant els acords al mòbil, eh? Perquè no té partitura, clar. Espera, podem donar-me una miqueta de llum de sala? Una mica. Allò, no sé per què m'espanta, necessito veure-us. Necessito veure-us. Una miqueta més. Una miqueta més, encara no els veig. Més. Ara, vale.